Amb aquest vídeo aprendràs a distingir dues lletres que sovint provoquen problemes ortogràfics, la G i la J. Primer de tot, has de recordar com escrivim el so de gat. Ga, ge, gui, go, gu. L'escrivim amb G davant d'A, O i U, però amb GU davant d'E i I. Aquesta GU és un dígraf en què la U no es pronuncia, però l'hem d'escriure perquè si traiem aquesta U, els sons G i Gui passen a sonar G i Gi, com a girafa. El so J de girafa s'escriu generalment amb G davant d'E i I, però molta atenció, ho fa amb J davant d'A, O i U. Resumint, aquí tens com has d'escriure els sons ga, ge, gui, go, gu i els sons ja, ge, gi, jo, ju. Però en ortografia poques coses són fàcils i has de saber que algunes vegades el so de G i Gi també s'escriu amb J. Així que analitzem amb detall aquest conflicte ortogràfic per sortir de dubtes. Tal com hem dit, com a norma general, escriurem G i Gi amb G. Aquí tens molts exemples. I quan escriurem G amb J? Doncs, concretament, a les seqüències de lletres gect i gex, com ara projecte o projecció, amb mots provinents de llengües clàssiques com ara jeroglífic, majestat, jerarquia, o els noms Jesús, Jeremies, Jeroni, Jehovà o Jerusalem, en les diferents formes del verb jeure, i amb mots d'origen no català com són jersei, jet o jeep. I quan escriurem G amb J? Doncs aquesta sí que és fàcil, ho farem molt poques vegades, només en alguns manlleus. I això és tot, esperem que aquest vídeo hagi estat útil. Gràcies i fins ben aviat!